veure, per parlar de, començar a parlar d'economia social, deixeu-me que us digui que jo en sé ben poc de l'economia social o de l'empresa social, malgrat que diguem, el que sé és, diguem, jo tinc una ONG que treballem a Àfrica i fem projectes d'empreses socials a 13 països africans, per tant el que sé és d'experiència meva, diguem, no perquè jo sigui un professor d'economia social ni d'empresa social, i també treballo amb centenars d'empreses socials a través del Fòrum Econòmic Mundial que tenen un departament, una fundació, que es diu Fundació Klaus Schwab, d'estudiar com funciona això, com funcionen les empreses socials, o què són les empreses socials, quines són les que tenen èxit. Treballem amb centenars d'empreses socials de tot el món, però insisteixo, no és la meva especialitat. Per tant, deixeu-me que us parli, us faci unes reflexions com a amateur, i crec que la millor manera de començar és parlar del zorro. Sabeu la pel·lícula El zorro? La pel·lícula El zorro és allò d'un senyor de classe alta que aparentment sembla patós i tonto i dolent, egoista, però de sobte es posa una màscara i resulta que és un senyor que ha fet servir l'espasa d'una manera màgica i que lluita constantment per ajudar els desfavorits, i només amb la màscara doncs acaba enganyant a tothom. El que m'interessa d'això, però, no és el zorro en si, sinó la inspiració del zorro. Sembla que el zorro va ser inspirat amb aquest senyor, que és una estàtua que hi ha a Mèxic, d'un senyor que es deia William Lamport. Un senyor que al segle XVII era un irlandès que va sortir d'Irlanda perseguit per... era un irlandès, vol dir que era catòlic, perseguit pels protestants i els de l'església anglesa, anglicana, diguem, va sortir perseguit anant cap a Espanya. Abans d'arribar a Espanya, quan estava al vaixell, va ser capturat pels pirates i va ser obligat a lluitar durant 2 anys amb els pirates, i és on sembla que va aprendre l'art de l'espasa. Finalment els pirates va poder escapar dels pirates després de 2 anys piratejant pel Carib, va arribar a Espanya i, com que ell era de classe alta, va acabar sent amic del conde duque de Olivares, que era la persona més poderosa del moment, i diguem, allà es va espanyolitzar el nom. De fet, a l'estàtua que hi ha a Mèxic no posa William Lamport, que és el seu nom original, sinó Guillén de Lompardo, que és l'espanyolització del seu nom. El conde duque de Olivares el va enviar a Mèxic per mirar aviam com anava la colònia, que s'anomenava Nueva España, i en arribar allà aquest senyor va veure que els espanyols tractaven d'una manera esgarrifosa, inhumana, els locals, els descendents dels maies i dels asteques, i aleshores aquest senyor va canviar i va escriure informes en el conde duque Olivares dient que, escolteu, que això és la manera com esteu tractant els pobres indis és inhumana. El conde duque es va enfadar amb ell, el van jutjar, el van tenir 8 anys a la presó. De sobte, màgicament, ningú sap ben bé com, la seva cel·la, que estava totalment tapiada, sense aire, sense res, de sobte va desaparèixer de la presó. I sembla que en els anys següents es va dedicar a lluitar amb els indígenes i, juntament amb el capellà que hi havia per allà, que es deia Bartolomé de las Casas, en defensa dels pagesos i de la gent més pobra. Es veu que aquesta idea, no?, del noble que acaba lluitant pels desfavorits és el que va acabar inspirant, ja l'any 1919, l'autor, que és un nord-americà, de la novel·la del zorro, que és això, és una novel·la d'on un senyor d'ascendència hispana, ell viu a Califòrnia, el llibre viu a Califòrnia, no pas a Mèxic, però diguem de la idea del noble que acaba lluitant pels més desafavorits.
Tot això sembla que no té res a veure amb el que us vull parlar. El que us vull parlar, de fet, és dels problemes que tenim els humans amb el cervell. L'Organització Internacional del Treball estima que hi ha uns 500 milions de persones amb discapacitats intel·lectuals, de fet el 7% de la població mundial. Aquesta tendència cada vegada va pitjor, perquè la població va envellint. Malgrat que malgrat que hi ha lleis que diuen que tenen dret a treballar i que no els podem discriminar, i malgrat que el 70% d'ells voldrien treballar, només 10% treballen, només 10% treballen, i normalment treballen en feines que ells mateixos diuen que no els fan feliços, i això, insisteixo, malgrat que a la majoria de països hi ha lleis que prohibeixen la discriminació. Malgrat això, tenen una taxa d'atur, si mireu la quantitat de gent que vol treballar i no pot, la taxa d'atur és la més alta de tots els grups, homes, dones, joves, una taxa d'atur del 85%. El problema aquest és un problema greu, però és un problema que anirà pitjor. És un problema que anirà pitjor. Primera, perquè ja ho he explicat, la població envelleix. Però segona, i potser més important, perquè el canvi tecnològic que estem vivint fa que cada vegada més les feines que es necessitaran requeriran uns nivells intel·lectuals elevats. Cada vegada més necessitem ser capaços de treballar amb ordinadors, de treballar amb robots, de treballar... I per tant, el nivell intel·lectual requerit cada vegada serà més alt, les feines físiques seran cada vegada més escasses o menys valorades, i per tant, el problema d'emplear amb gent amb discapacitat intel·lectual serà cada vegada gran. Per tant, tenim un problema greu, i un problema que cada vegada es fa més gran. Tradicionalment, el problema de les malalties mentals han estat tractades d'una manera bastant inhumana. Els metges, de fet, el cervell és una cosa ben curiosa. Us heu fixat que nosaltres hem estat capaços amb el nostre cervell d'entendre què ha passat a l'univers des del Big Bang, fa 14.000 milions d'anys, com des de les primeres partícules que apareixen en aquell moment fins a arribar ara, hem entès com s'ha format la vida, com la vida ha anat evolucionant de primeres animals unicel·lulars, bèsties que viuen a l'oceà, que surten de l'oceà, que es transformen a poc i acaben evolucionant fins a l'home. Hem entès els conceptes més difícils de la física, de la matemàtica, hem sigut capaços de fer creacions artístiques brutals, musicals, literatura, pintura, escultura, arquitectura, hem aconseguit coses brillants, però en canvi el nostre cervell segueix sent una cosa absolutament desconeguda. L'eina amb la qual hem aconseguit tot això, que és el cervell, segueix sent un misteri pels científics. Bàsicament els psiquiatres no tenen la més mínima idea de com funciona, i per tant els tractaments que hem, com a éssers humans, hem utilitzat al llarg dels temps han estat molt inhumans. Han estat la confinació en centres separats, han estat tractaments biològics o bioquímics, diguem, amb medicaments que ben bé no acabem d'entendre, però en les darreres dècades hem fet progrés i hem anat fent molt progrés i hem descobert que hem descobert com funciona més el cervell humà, però sobretot hem trobat que una de les grans teràpies per la salut mental dels éssers humans és la feina, el treball. El treball dona autonomia a les persones, autonomia, ens ajuda a organitzar
la nostra vida, dona sentit a la nostra vida, ens dona sentit de pertanyença a una societat, ens ensenya que no som una càrrega per les famílies, és a dir, hi ha molts aspectes del que s'anomena les teràpies ocupacionals que ens mostren que una de les grans, no solucions, però sí tractaments que hi ha per els problemes mentals és precisament treballar. El problema és el que acabo d'explicar, 85% de taxa d'atur entre la gent que té aquest tipus de problemes i, per tant, hem de trobar una solució. El dia que en el programa de televisió, pels aquells que no ho sapigueu, a TV3 faig un programa de televisió que es diu Economia en Colors, el dia que anava de vermell, com avui, vam parlar de com funcionen els mercats, i de que els mercats són el sistema econòmic menys dolent de tots els sistemes econòmics. Igual que la democràcia és el sistema polític menys pitjor o menys dolent, els mercats més o menys funcionen bastant bé perquè són un mecanisme que obliga l'empresari a buscar informació sobre el que necessita el client i després subministrar el que vol el client. Per què? Perquè el client té una cosa que vol l'empresari, que són els diners. I això li fa a l'empresari tenir una disciplina de fer el que vol el client. Si l'empresari decideix fer una altra cosa, el client el castigarà. Com el castigarà? Pues no comprant, anant a una altra botiga. És per això que l'economia de mercat funciona, i funciona sobretot quan hi ha competència, si hi ha alguna alternativa. Si jo venc taronges dolentes i hi ha un altre que ven taronges bones, doncs els clients aniran a les taronges bones, em castigaran a mi per haver fet les coses malament i m'expulsaran del mercat, m'arruïnaran i em faran fora. Això és, diguem, la bellesa, la grandesa del mercat. El mercat, però, té problemes. I té quatre problemes greus. El primer és que hi ha alguns productes que no són taronges, que s'anomenen béns públics, com la defensa, que les empreses no poden subministrar, ho ha de fer el govern. Hi ha alguns altres productes que són perillosos, que tenen externalitats. Quan jo consumeixo una cosa i contamino casa teva, doncs òbviament la meva llibertat acaba perjudicant la teva llibertat, i això també és un problema. Per tant, béns públics, externalitats. Un altre problema que apareix en els mercats és quan no hi ha aquesta competència. El que fa que els mercats funcionin és que hi hagi competència. Si només hi ha una empresa, un monopoli, la cosa no funciona. I l'última cosa que fan els mercats, on els mercats tenen problemes greus, és en la protecció dels desprotegits. Els mercats per si sols no solucionaran el problema que us deia abans. Els mercats per si sols no acabaran donant solució al problema del 85% d'atur de gent que té algun tipus de malaltia. I per tant s'han de trobar solucions. Els humans al llarg de la història hem trobat dos tipus de solucions. La primera és l'Estat. Com que les empreses no ho poden fer, que ho faci el govern. I d'aquesta manera els governs han aprovat lleis i ens hem vist que ens les passem pel forro. Està prohibit discriminar, però 85% d'atur i no passa res. El govern també fa institucions, grans institucions burocràtiques que figura que protegeixen, i a vegades funcionen, però això té tots els problemes que tradicionalment han tingut els estats o les entitats públiques, que són la ineficiència amb la que operen, la burocratització, la falta d'incentius, però sobretot una cosa que hem vist els darrers anys aquí a Catalunya, que és què passa quan hi ha una crisi, que es retalla, s'han retallades. I quan hi ha retallades, qui és el primer que pateix? Doncs aquells que són minories, els que no poden votar, els que no tenen força, els dèbils, de nou. I hem vist que hi ha hagut retallades, sobretot en aspectes socials, que fan que, clar, la gent que té problemes i necessita ajuda no poden esperar que s'acabi la crisi, ni poden esperar que el govern torni a tenir calés, o que el Montoro decideixi que ens dona fla o que no ens dona fla. Per tant,
aquesta solució de buscar un estat que protegeixi els desprotegits, malgrat que sobre el paper és una cosa molt interessant, a l'hora de la veritat no acaba de funcionar del tot. L'altra alternativa que hem utilitzat als éssers humans és la de la filantropia. Uns senyors rics, molt bons, que utilitzen les seves fortunes per ajudar els pobres. La filantropia no té un problema, o diversos problemes. Un d'ells és que depenem de que hi hagi un senyor ric que vulgui ajudar els pobres, o que vulgui ajudar els desemparats, o que vulgui ajudar els disminuïts, o els ferits de guerra, o qui sigui, no? I no sabem ben bé si sempre n'hi haurà d'aquests. Hi ha gent que diu que l'home és un ser dolent. Hobbes, recordeu, deia que la natura humana és essencialment dolenta. L'estat del ser humà sempre ha estat de... diguem, ens hem assassinat els uns als altres, ens hem violat, ha sigut... el ser humà és dolent de per se, i és per això que necessitem un estat que posi pau i que ens tregui les armes, perquè si no ens acabarem matant els uns als altres. Jo no crec que el ser humà sigui dolent. No crec... Deixeu-me que us presenti aquesta dona. Sabeu qui és aquesta dona? Es diu K-N-M-E-R, K-N-M-E-R 1808. De fet, és un exemplar d'Homo erectus que va viure fa 1.700.000 anys. 1.700.000 anys a Kènia. K-N-M vol dir Kenya National Museum, vol dir que els seus ossos estan al Museu Nacional de Kènia. ER és el llac Robson, que és allà on es va trobar els seus ossos, i 1808 és el número, la persona número 1808 que es va trobar en aquell llac. Veieu que, diguem, té unes celles prominents, el front tirat cap enrere, els pòmuls molt sortits, nas petitó, però ja caminava amb dues cames, erectus, estava dret, posava dreta, no era un mico, i media més o menys 1,80 m, molt alta per, diguem, comparat amb nosaltres, més o menys tenia uns 40 anys, que donada l'esperança de la vida de l'aquella època, doncs avui dia tindria uns 80 anys. I el que és curiós d'aquesta dona és que quan es van trobar els seus ossos, es van trobar una mena de protuberàncies estranyes que ningú sabia ben bé de què eren. Era com uns bultos en els ossos. Els metges van deduir que aquesta dona patia de hipervitaminosi A, és a dir, un excés de vitamina A. Segurament per causa de que menjava molts fetges d'animals carnívors. Quan un animal menja carn, doncs acumula vitamina A en el seu fetge, i llavors si tu menges aquell fetge, doncs és perillós. Per això fixeu-vos que no mengem nosaltres carnívors. Només mengem animals que mengen herbes. No mengem lleons, no mengem hienes. Però en aquella època doncs menjaven el que podien, i aquesta dona, per un excés de vitamina A, va tenir aquest problema. El problema d'aquesta dona és que aquesta hipervitaminosi feia que els seus ossos fossin extraordinàriament... tenien unes protuberàncies que eren extraordinàriament doloroses. Molt, molt mal. No et mata, però fa molt, molt mal. Fins al punt que no pots caminar, no pots moure els braços. Estàs totalment invàlid. I aquesta dona va tenir aquesta malaltia durant més de 20 anys. 20 anys sense poder caminar, 20 anys sense poder fer servir els braços. Aquesta dona només va poder sobreviure perquè algú la cuidava. Si l'home realment fos dolent, l'haguessin deixat morir. Era una càrrega. En aquella època que la gent vivia a nivell de subsistència, si no menjaves prou et mories, no hi havia prou menjar per tots. El que fan la major part d'animals, l'aneguet que està una mica coix, la mare el deixa, perquè no ha d'utilitzar el poc menjar que té pels aneguets que necessiten. Doncs els humans, fa 1.700.000 anys, els humans ja es cuidaven els uns dels altres, ja tenien compassió, ja tenien generositat. I per tant, jo discrepo de la idea de Hobbes de que l'home és un ser dolent. L'home és essencialment, som els descendents de la K-N-M-E-R, li podria haver dit
Josefina, un nom més fàcil, no? KNMR 1808. Nosaltres som els descendents d'aquesta dona, nosaltres som gent que ens preocupa, i de fet que ens preocupen els altres sers humans. De fet, els grecs, Plató parla constantment de l'amor a la humanitat, el cristianisme ens ensenya a tenir generositat amb els nostres companys humans, els humanistes durant el Renaixement també. Al final, diguem, al segle XVIII, els humans van començar a, diguem, la filosofia dels humans va començar a destacar la idea de que ser generós no només és, diguem, és bo, sinó que et fa feliç. A nosaltres ens fa feliç ser bons, ens fa feliços ser generosos. És per això que segurament els companys de la KNMER 1808 segurament la cuidaven, perquè se sentien bé en fent-ho, se sentien amor o sentien algun tipus de cosa que els feia una gratificació física, que potser no senten els aneguets o els lleons, i que per tant ens porta de manera natural a cuidar-nos. I per tant és a partir de 1808 que apareixen aquests senyors rics, els Carnegies, els Rockefellers, els grans filàntrops de la vida, del món, que finalment van acabar doncs donant una grandiosa part de les seves fortunes. L'exemple d'avui són el Bill Gates o el Warren Buffett, que han donat el 99% dels calés que tenen. Això de la beneficència, de la filantropia, també té problemes greus. L'Estat no funciona a l'hora de solucionar aquests problemes, de protegir els desprotegits, però la filantropia tampoc. I no funciona tampoc perquè primera, aquests senyors els hi poden acabar els calés; segona, aquests senyors poden decidir què és el que els agrada a ells. A ells els agrada, doncs, ajudar la gent de Nepal, i si es necessita ajudar a l'Àfrica, doncs la gent d'Àfrica es queda sense, perquè ell ha decidit que s'ha d'ajudar a Nepal. O si ells volen ajudar la gent de Barcelona i no la de Vilafranca, la gent de Vilafranca es queda sense calés. Ells decideixen per què? Doncs perquè són els seus calés. És més, si fan les coses malament, doncs ningú els hi pot dir res, perquè ho fan amb la seva generositat, i encara que el beneficiari acabi sent perjudicat, com molt sovint passa quan fas les coses malament, doncs no pot fer res. A diferència del client, que si l'empresa fa les coses malament el pot castigar a base de no comprar, aquí el desemparat no pot fer res. Aquest senyor és l'amo i senyor, i com li passa al govern, doncs en època de crisi tallen l'aixeta i s'ha acabat. El mateix problema que té el govern el tenen aquests senyors. I per tant, ni la solució pública ni la solució filantròpica, que són les dues solucions tradicionals a com s'han d'emparar els desemparats o protegir els desprotegits, funcionen. I és per això que darrerament hem trobat una tercera via. Perdó, estem trobant una tercera via. Perquè una de les lliçons que vull donar-vos avui és que no sabem ben bé com va això. És una cosa que s'està inventant, s'està fent, s'està creant. Això que s'anomena l'emprenedoria o economia o empresa social. L'empresa social bàsicament és utilitzar els mecanismes d'eficiència que fan servir les empreses que hem dit abans que funcionen molt bé. Els mecanismes d'eficiència, els mecanismes de funcionament, les eines, la manera de pensar dels emprenedors i dels empresaris, que això que sabem que va molt bé, però diguem, afegint-li un objectiu diferent del que tenen les empreses normals. Les empreses normals només tenen un objectiu, que és guanyar calés. Hi ha un accionista que diu: escolta'm, a mi quan més beneficis millor. L'únic objectiu d'una empresa és guanyar calés. Doncs aquí afegirem un altre objectiu, que un objectiu social, a vegades no és social sinó mediambiental, però és un objectiu que no és necessàriament guanyar calés, i la intersecció, diguem, d'utilitzar les eines de l'economia normal, de l'empresa normal, amb uns objectius diferents,
Però juntament amb els objectius de l'empresa normal, la intersecció d'aquestes dues coses és el que anomenem l'economia social, és a dir, diríem la tercera via. Fixeu-vos que aquí he posat diferents exemples d'això, s'està fent servir, hi ha diferents exemples, de fet alguns representats pel Mas Albornà, de sectors on s'actua, però amb aquest objectiu. De fet, aquesta nova manera de veure el món és la que han adoptat i que estan defensant els grans filantrops d'ara. Gent com el Bill Gates o com el Richard Branson o el Warren Buffett són els grans rics d'avui dia que no volen simplement regalar calés, sinó que volen crear empreses socials. Empreses socials, insisteixo, vol dir empreses, és a dir, institucions que utilitzen els mecanismes d'eficiència, les metodologies de l'empresa privada amb objectius que van més enllà de l'empresa privada. Això vol dir que aquest tipus d'empreses, i ara passaré a analitzar què són aquest tipus d'empreses, la gran diferència entre una empresa normal i una empresa social, entre l'economia normal i l'economia social, és que l'economia social, que l'empresa social, té dos objectius. El primer és l'econòmic. Ha de ser sostenible. Has de guanyar calés. No perquè l'objectiu sigui guanyar calés, però sense calés no pots sobreviure. Perquè no volem dependre del filàntrop, no volem dependre del govern. Necessites ser sostenible. Objectiu número 1, segueixes havent de guanyar no beneficis per l'accionista, però beneficis per sobreviure. I 2, l'objectiu social, que pot ser mediambiental o pot ser, diguem, ajudar a disminuïts físics, disminuïts mentals o el que sigui. Per tant, un doble objectiu. Aquest doble objectiu, per cert, aquest doble objectiu és bastant similar, per entendre, perquè ho mantengueu, el problema que té el Barça. El Barça, fixeu-vos que s'ha de gestionar com una empresa, però l'objectiu no és generar beneficis. De fet, si el Barça tingués molts beneficis, els socis s'enfadarien. Diu, escolta'm, per què no has agafat aquests beneficis i has comprat un jugador més i així haguéssim guanyat la Lliga? Perquè l'objectiu del Barça no és guanyar calés com una empresa normal. El Barça no és el McDonald's. L'objectiu del Barça és guanyar títols. Però fixeu-vos que no es pot guanyar títols si no té beneficis. I per tant estàs en una mena d'equilibri complicadíssim en el que, diguem, has de tirar pilotetes, no? has de fer malabarismes amb aquest doble objectiu. Per tant, per respondre a la pregunta que m'heu fet, que jo com a amateur doncs no sé respondre, però si l'hagués de respondre diria, a veure, si aquesta és una moda, això de l'economia social durarà, és un trending topic o és una cosa que, diguem, desapareixerà? Doncs la resposta dependrà de com fem el que jo crec són 6 aspectes claus. Deixeu-me que us descrigui les claus, el que jo veig que són les 6 claus de l'economia social, dels 6 claus que necessita l'economia social per triomfar. La primera, s'ha de trobar un equilibri entre... S'ha de trobar una manera de mesurar aquest equilibri que es necessita entre... aquest equilibri que es necessita entre trobar beneficis i tenir l'objectiu de que doncs, els nens treballin o els joves treballin o trobin feina, reduir el 85% de l'atur de la gent que volem ajudar. I el problema aquí és com es mesura el retorn. Mesurar un retorn econòmic és molt fàcil. Inverteixes 100, recuperes 106, doncs 6% has guanyat, molt fàcil.
El problema és com es mesura el retorn social. És a dir, tots aquests nois als quals tu has ajudat, tots aquests nois i noies que han tingut feina i que, per tant, poden tenir tots els beneficis mèdics de felicitat dels que parlava abans, eh? Tot això com es mesura? Perquè, clar, quan tu vagis a demanar ajuda, no ajuda, quan vagis a buscar inversors, dius, escolta'm, invertiu en el meu projecte. Molts inversors diran, jo estic disposat a tenir un retorn menor perquè jo també vull que la societat millori. Jo accepto que tu el retorn de la teva companyia sigui molt petit, però que a mi m'has de demostrar que el retorn social és gros. El problema és com es mesura això. I aquí és on comencem a tenir problemes. S'ha de trobar, no hi ha maneres bones ni fàcils, eh? Però aquí és un dels reptes que té l'economia social per convèncer els inversors, perquè recordeu, això ha de ser una cosa autosostenible. No volem que vingui el ric i ens doni calés, no volem que vingui el govern i ens doni calés. Això ha de ser un projecte autosostenible i, per tant, que hi hagi inversors que posin calés i que estiguin disposats a acceptar menys a canvi de que hi hagi retorn social. Però aquest retorn social ha de ser mesurable, si no, no vindran. S'ha de mesurar. I, per tant, la clau de la sostenibilitat és mesurar. Mesurar és un problema econòmic, un problema d'empresa. Mesurar. Insisteixo que aquest és el mateix problema que té el Barça. El que passa que el Barça ho té més fàcil. El Barça compta amb els títols. Si guanyes el triplet, és igual si perds calés. Tothom està d'acord. Si guanyes una lliga i perds 50 milions, no està tan clar. Però veieu que el benefici econòmic està clar, el benefici social, entre cometes, del Barça també està clar, títols, i per això podem jutjar el Barça. A les empreses socials, aquest retorn que en el Barça és molt fàcil de mesurar, és molt més difícil de mesurar. Problema número dos, o aspecte número dos que ens portarà a saber o a decidir si això és una moda o és una cosa que durarà. Hem de trobar la col·laboració amb el govern. Ha d'haver-hi, diguem, el govern no és l'enemic, el govern no és, l'empresa no és enemiga del govern, ha d'haver-hi maneres de col·laborar. Les empreses normalment poden funcionar si hi ha un entorn legal que les protegeix. Per exemple, la llei de societats anònimes, la protecció de l'accionista, la protecció de la responsabilitat limitada, etcètera, etcètera. Necessitem una regulació, unes lleis que d'alguna manera protegeixin a les empreses socials. També necessitem la col·laboració del govern, sobretot, diguem, com amb els aspectes socials, els governs, quan més lluny del ciutadà, menys es preocupen de la societat. Els governs que importen quan parlem de coses socials són els ajuntaments. Per tant, estic content que hi hagi l'alcalde aquí, i diguem, perquè a més sé que l'alcalde o l'ajuntament de Vilafranca s'involucra precisament amb Mas Albornà en aquest sentit. Es necessita molta d'aquesta col·laboració. El sector privat sol, els que busquen beneficis sols i els que busquen beneficis compensats amb beneficis socials no seran suficients. Hem de ser capaços de trobar maneres creatives de col·laborar entre sector públic i sector privat. Tercera, ja us he explicat que no sabem què estem fent. És una cosa nova. Estem com sabeu, les societats anònimes es van crear el 1602, a Holanda i Anglaterra. Fins a aquell moment no hi havia societats anònimes, no hi havia societats que estaven participades per 500 persones diferents, cada una de les quals tenia una petita acció. Van haver d'inventar una cosa nova que a poc es va anar formant. Ara estem en aquesta època. Les empreses socials s'estan creant, no sabem ben bé què és el que funciona, no sabem ben bé què és el que no funciona, ja us he dit que ni tan sols sabem calcular els retorns, i per tant, hem d'innovar. I innovar vol dir que hem d'experimentar,
I hem d'experimentar sabent que a vegades les coses sortiran bé i les coses sortiran malament. I quan les coses surtin bé, i per saber si les coses surten bé o surten malament, hem d'avaluar. I per avaluar hem de tornar al problema número 1, s'ha de mesurar. Però hem d'experimentar i veure què és el que funciona, què és el que no funciona. I quan les coses funcionen hem de compartir. Perquè el que es fa a Vilafranca, diguem, i quan es cometen errors a Vilafranca, no té sentit guardar-se'ls i que després els tornin a cometre exactament igual a Manresa. I que després a Manresa, els errors de Manresa els cometin un altre cop a Girona. Hem de compartir perquè entre tots estem creant un sector que fins ara no existia i que només es crearà a base d'experimentar i d'aprendre. Cal fer testos de manera constant. Quart aspecte, comunicar. És molt important comunicar. És molt important comunicar amb els inversors, s'ha de comunicar amb la societat, s'ha de comunicar amb els governs, és a dir, s'ha de comunicar des de l'empresa social cap a fora. Però comunicar també vol dir de fora cap aquí. És a dir, hem d'escoltar què és el que hem fet a Manresa, què és el que els ha sortit malament. Insisteixo, no cal tornar a repetir els errors que han fet ells. I potser no cal imaginar-se coses rares, si sabem que allà ha funcionat una cosa, provem-la aquí. És a dir, comunicar vol dir explicar el que tu fas, però també aprendre de fer del que fan els altres, també aprendre de què passa al món. Ja us he explicat que no cal ser molt llest per veure que aquest problema empitjorarà. Només pensant en el tipus de canvi tecnològic que hi ha avui dia al món i només pensant en l'envelliment de la població, ja veiem que aquest problema empitjorarà. Per tant, comencem a posar les bases, diguem, a base d'entendre cap on va el món. Hem de comunicar-nos, entendre, diguem, aprendre, treure, diguem, informació que ve de fora per veure què hem de fer. I finalment, comunicar a dins de l'empresa, és a dir, comunicar de l'empresa cap a fora, de fora cap a l'empresa, i de dins de l'empresa, dels líders cap als treballadors, dels treballadors cap als beneficiaris de l'obra social. La comunicació a dins de l'empresa, per què es fan les coses, com es fan les coses, que les coses no estan funcionant, per què no estan funcionant, aprenem. Cinquè, l'equip. L'equip segurament és el més important. L'equip és el més important. Si som capaços de crear bons equips, la cosa pot acabar funcionant i sent sostenible. I quan dic equips, deixeu-me que us posi l'experiència d'equips exitosos, del que hem après en aquestes milers d'empreses socials que tenim en el Fòrum Econòmic Mundial, en la Fundació Klaus Schwab d'Emprenedoria Social. Quines són les característiques o quins són els tipus de persona que són necessaris a totes les empreses socials. La primera persona necessitem el que anomenem l'evangelista, el líder que, diguem, que porta la passió, la persona apassionada que dirigeix el projecte, el que manté la cultura de l'organització viva, el que identifica noves oportunitats. Normalment aquest és el president o el director general o el cap, el que necessita tenir aquest poder d'evangelització. Segon, el multiplicador. És molt important que hi hagi un multiplicador, el que desenvolupa les estratègies, el que planifica, el que gestiona, el que dissenya els sistemes salarials. Això és una mica una funció més d'empresa pura. El primer és un inspirador. El segon, ja recordeu que empresa social vol dir empresa, primer empresa, i després social, o simultàniament social, però empresa. Tercera, necessitem algú que toqui de peus a terra. El realista, la persona que entén la comptabilitat, el que evita que els evangelitzadors vulguin fer més del que es pot fer, el que no vol estirar més el braç que la màniga, el que entén de finances, el que entén de comptabilitat. Quart, necessitem el connector. El que crea xarxes de complicitat, busca clients, busca diners, fa lobby, intercanvia, el que es connecta amb el món. Cinquè, l'avaluador.
Ja us he dit abans que és molt important, no sabem què estem fent i per tant cal experimentar i per tant cal avaluar, Cal, és molt important experimentar i avaluar, i per tant cal dissenyar com es fan els projectes de manera que es puguin avaluar, cal trobar les eines per avaluar, per poder dir. I diguem el sisè, 6 de 7, és l'estratega, el que organitza l'empresa i garanteix la qualitat, i finalment l'humanista, el que dissenya els programes educatius a dins l'empresa, el que s'encarrega del capital humà, per això li dic humanista. I setè, sisè, les preguntes. Cal fer-se preguntes, cal qüestionar-s'ho tot. Insisteixo, estem davant d'un experiment social, no tenim ni idea cap on anem, què és el que funcionarà, què és el que no funcionarà, i quan dic preguntes, què vull dir? Què vol dir que ens ho hem de qüestionar tot? De fet, els que alguna vegada heu vist alguna xerrada meva sobre innovació, recordeu que la clau de la innovació és la pregunta. Recordeu quan al programa de TV3 vam parlar de com s'havia de dissenyar el sistema educatiu? La clau era la pregunta. Ens hem de qüestionar tot. Primer ens hem de qüestionar i quan no trobem resposta hem de solucionar. La clau de la innovació són les preguntes i per tant ens hem de fer preguntes. Deixeu-me que us posi algun exemple de preguntes que ens hem de fer. El concepte que estem fent, el que estem fent és nou o ja ho ha fet algú altre? Si ho ha fet algú altre, busquem com ho han fet, etcètera, etcètera. Segona, quina és l'oferta existent? És a dir, els que ho fan, ho han fet abans que nosaltres, com ho han fet? Què estan fent? Què estem fent nosaltres de diferent? Tenim una estratègia clara per solucionar el problema social o no tenim una estratègia clara, simplement voluntarisme? Es pot definir bé el grup beneficiari, és a dir, qui es beneficia del que nosaltres fem o no es pot definir? Si el projecte focalitza les fortaleses del grup o no? S'integren la gent que diguem, té a veure amb el projecte però que no és directament el beneficiari, per exemple les famílies o l'Ajuntament o els veïns, sí o no? I com? El projecte és escalable. És a dir, un cop tenim un projecte el podem multiplicar, el podem fer servir altres pobles, altres zones del nostre poble. El projecte depèn de la capacitat del líder o no? Tot depèn d'una persona o depèn del grup? El grup gestor, aquelles 7 persones que us he dit abans, tenen capacitat, són innovadores, tenen experiència, sí o no? Quan fem projectes d'aquest tipus és molt important preguntar-se. Doncs aquestes són les 7 claus. Un cop sapiguem respondre en aquestes 7 claus de manera intel·ligent, tindrem la resposta en aquesta pregunta. Quina penso jo que és la resposta a aquesta pregunta? Amb això ja acabo. Doncs bé, la resposta és el zorro. Fixeu-vos que la història que us he explicat del zorro, el problema que acaba, el que acaba sent cert de la història del zorro és que el zorro és el protagonista. És a dir, les pel·lícules del zorro, ningú parla dels desprotegits, del que està intentant protegir. Tot és sobre el bé que lluita ell, de com es lliga a la dona de l'adversari, la dona del capità, de lo ràpid que fa anar l'espasa, com humilia el capità dels policies mexicans. El protagonista és el zorro. I això és un gravíssim error. Si pensem que el protagonista de la filantropia és el filàntrop, cometem un error. La clau, el resum de les 7 coses, dels 7 pilars que us he explicat, el resum de tot és que hem de posar com a protagonista el beneficiari, no el donant, no el filàntrop. I només si aconseguim fer que el protagonista sigui el beneficiari, la cosa funcionarà. Mentre el protagonista sigui el donant, ja sigui l'Estat o ja sigui el filàntrop privat, la cosa no funcionarà. I per tant, m'agrada poder avui compartir aquesta xerrada organitzada pel Mas Albornà. Per què?
del que sé, del que he llegit, del que m'han explicat o m'heu explicat sobre el Mas Albornà, això és exactament el que estan fent. Una institució a on la clau, el protagonista de la pel·lícula, no és ni el govern, ni l'Estat, ni el filàntrop, ni el zorro, sinó els ciutadans. I aquesta és l'única manera amb la qual això pot acabar funcionant. Moltes gràcies.